El PSC anuncia que presentarà al·legacions al pressupost aprovat pel govern en minoria de l'Ajuntament de Tarragona amb el suport de Junts per Tarragona i la CUP. Els socialistes, que ja van posicionar-se en contra dels números proposats per l'executiu de Ricomà, centraran part de les seves al·legacions a les partides incloses al pressupost que el consistori es podria estalviar, tenint en compte que les competències sobre les matèries pressupostades recau en altres administracions. Entre altres, és el cas del semàfor de Cala Romana, que adverteixen els socialistes que hauria d'assumir l'Estat, o l'estudi de qualitat de l'aire o inversions en patrimoni que haurien de recaure en la Generalitat. Les que impliquen despeses d'altres administracions públiques que no corresponen a l'administració local, doncs aquestes al·legarem que aquests diners que s'inverteixen en qüestions que haurien de pagar altres administracions, que es faci la feina de lluitar-les amb aquestes altres administracions, i substituir-les per altres afers, com estàvem parlant del pla de xoc dels barris o el tema de la lluita contra l'absentisme escolar i el projecte d'èxit escolar. Els socialistes recelen d'una proposta de pressupost que diuen no identifica el model de ciutat que vol dibuixar l'equip de govern pels propers anys. Els definixen com uns números inestables i irreals que necessitaran de nombroses modificacions durant la seva execució, especialment per poder incorporar les propostes acordades amb la CUP. Divendres aprovem un pressupost que directament no és el pressupost que s'haurà d'aplicar, perquè si es vol complir amb les demandes de la CUP, a cop de modificatiu de crèdit, que també té la seva gràcia, després de criticar tant els modificatius de crèdit, ara és la gran solució que han trobat per complir les seves demandes, a cop de modificatiu de crèdit haurem de variar un pressupost que serà la seva execució diferent a la que vam aprovar divendres. Els socialistes també fixen el focus de les seves reserves a les rebaixes de partides com les dels plans d'ocupació que denuncien perden 350.000 euros d'inversió. També critiquen que la proposta per la mobilitat sostenible obviï l'aposta pel bus gratuït que incorporava el seu grup. Denuncien també que, tot i parlar d'un pressupost territorial, en general adverteixen que disminueix la inversió als barris.